El diputat de Solidaritat, Oriol Bertran, ha presentat avui la campanya No vull pagar i prou peatges per acabar amb els peatges a Catalunya. Ha aportat dades com que Catalunya es paga el 67% de les autopistes, mentre a Espanya el 80% són gratuïtes, o que a la Comunitat de Madrid el 96,6% són gratuïtes i que a Extremadura ho són totes. Per això Bertran proposa que els ciutadans deixin de pagar els peatges com va fer ell mateix ahir el de Vilassar. Els diputats de Solidaritat han tornat els teletexts que tenen assignats per la cambra i animen els membres de la resta de forces parlamentàries a fer el mateix. Diu que en vermell no vol passar.